Hola, molt bona gent. Benvinguts un dia més aquí a Nintendo Hub. Estem aquí amb un nou joc que jugarem aquí a Nintendo Switch i es tracta del Final Fantasy Pixel Remaster, vale? Aquesta col·lecció que ha sortit no fa gaire pel nostre Nintendo Switch. Ja sabeu que la podeu trobar en format físic si es comprava a la botiga de Square Enix, i si no, el trobareu doncs, els jocs en digital, i que ja sabeu que és la col·lecció dels quals va des del Final Fantasy 1 fins al Final Fantasy 6, vale? Els jocs que havien sortit per 8 i 16 bits, doncs que els trobarem en aquesta col·lecció doncs remasteritzada. Hi havia molta por per veure com sortien aquests jocs, perquè si veu que amb aquests remasters hi havia hagut molta polèmica amb el tema de la font de lletra, que no quedava bé i tal. I tenim bones notícies, perquè en aquest cas el font de lletra es pot modificar. Pot modificar també característiques gràfiques que ara veurem. I, a més, té diferents ajudes doncs, per al que no vol perdre molt de temps. Perquè aquests jocs són durs, sobretot el Final Fantasy 1. Si heu jugat, diguéssim, a la versió que hi ha a la Nintendo Mini, la Classic Mini, doncs és el joc que hi havia. I és un joc que és dur de jugar. És un joc que, reconeixem-ho, ara és dur de jugar. És una mica pesat. Però bueno, aquí, com podeu veure, doncs, tenim el Final Fantasy 1 Pixel Remaster. He avançat ja una mica en la trama, vale? Estem sobre les 3 hores i mitja de joc, aproximadament. No és un joc molt llarg, el primer, perquè és un joc que el primer em sembla que dura sobre unes 15 hores, crec. No és un joc especialment llarg. Però bueno, veurem aquest dia el Final Fantasy VI, perquè veieu una mica dos diferents títols que hi ha d'aquesta col·lecció i que podeu veure doncs, quines millores tenen. Com podeu comprovar, com us he comentat, té diferents millores, vale? Tema gràfic, el pots canviar, si vas aquí a preferències, doncs podeu, hi ha inclús autobatalla, podeu inclús la velocitat normal la podeu canviar, després això és el tema del volum i tal. La visualització gràfica podeu ficar la normal, l'analògica, o sigui que es vegi com abans, veieu que... Passa que aquest, amb la pantalla gran, l'efecte no queda gaire bé. Us ho dic perquè realment es veu... no es veu del tot bé. No sé com ho veureu vosaltres a la pantalla, perquè jo amb la pantalla d'ordinador ho veig petitó, vale? Veig quan estic gravant. Però, no sé, jo crec que es veu millor, des del meu punt de vista, si ho fiqueu. És el meu punt de vista, eh? Això cadascú després, si algú se l'agafa, doncs crec que es veu millor amb visualització normal. Mireu? Sí que es veu molt pixelat, però amb l'altre, amb les línies, no queda del tot bé, vale? Aquest és un punt negatiu, no s'ha de dir, que gràficament això no queda gaire bé. Després tenim la font que podem ficar, la moderna o la clàssica, vale? Jo crec que és millor la clàssica, perquè veureu que la moderna, doncs, es veu estrany, vale? O sigui, hem de fer una mica, jo crec que s'ha de fer una mica de barreja, vale? Entre la moderna i la clàssica, vale? Perquè la lletra del teu clàssic mola molt, està currada, a més té aquest efecte píxel, no? Ja que estem jugant un joc així píxel, doncs crec que es veu millor així. I després també tenim, si ho podem mirar, tenim la música arreglada a l'original, però jo crec que l'arreglada mola bastant, vale? Està bastant currada. No és una... o si t'he fet malbé, no? Sinó que... home, si pels mans dels més nostàgics, si voleu jugar amb l'original, doncs millor que millor, no? Però tenim aquesta opció. Tenim opció de visualització gràfica, visualització de font i visualització de música. Bueno, i tipus de música. Visualització de música, no. Tipus de música, no? A més, tots els jocs venen traduïts, o sigui que de puta mare. O sigui que els jocs realment els han millorat. I després tenim això de la potenciació. Què és això? Doncs que aquí, per exemple, podem treure els enfrontaments aleatoris, quan ens interessa només explorar per trobar algun cofre, desactivem això i ja està, vale? Ves l'experiència obtinguda, ho podem multiplicar per 4, o sigui, podem ficar que no guanyis res, guanyar mig del que hauries de guanyar, multiplicar per 2, el doble, i 4 vegades més. Això va bé per farmejar, vale? Bàsicament. Inclús, els guilds que tens després de les batalles també els pots modificar amb el mateix criteri, vale? No guanyar res, guanyar la meitat, guanyar un, guanyar dos, bueno, multiplicat per dos, el que guanyes, o multiplicat per 4. Jo, bàsicament, el que em dedico a farmejar, doncs em fico per 4 i ja està. O sigui,
si es vol formejar, doncs explica això i ja està. I el dels enfrontaments aleatoris, vale? Això, si apreteu el botó o el joystick, vale? Jugo un moment al perrito, vale? A la consola vella. Doncs, si apretem aquí el joystick dret, sin encuentros, tornes a apretar con encuentros, vale? Apretant, aniríem caminant per aquí i en teoria ens hauria de saltar algun combat. Ara ho tenim activat, vale? Tenim aquí, doncs, la batalla. Sobretot, aquest joc, jo crec que es veu molt millor amb la pantalla petita, vale? Amb la Switch, en mode portàtil, es veu de puta mare el joc. En pantalla gran té el problema aquest, que al ser tan píxel, doncs, per exemple, aquest fons amb els enemics, doncs, xuca una miqueta. Bueno, com funciona aquest joc? Bàsicament, doncs, com és un JRPG dels 8 bits, vale? És de la Nintendo, vale? Doncs no té gaire misteri. Per exemple, el protagonista el tenim guerrer, el segon, aquest, el Lieberon, és un lladre, però un lladre que no pot robar. Vale? L'únic que té bo és que té molta velocitat. Vale? Després, la màgia. Com funciona la màgia en aquest joc? No hi ha PMs com a tal, sinó que tenim usos de màgia. Vale? De nivell 1 podem fer-la servir fins a 9 vegades, nivell 2 el podem tenir fins a 7 vegades, el nivell 3 fins a 6, i de moment a nivell 4 fins a 6. Però el nivell 4 no en tinc cap. Hòstia, hauré de mirar a veure si trobo una botiga de nivell 4. Perquè les màgies es compren i s'equipen, vale? Entre moltes cometes serien com un estil matèria, vale? Però aquí has de comprar la màgia i equipar-la. I no té millora. Tu poses la màgia i s'ha acabat, vale? Per diferents nivells. Tenim màgia fins a nivell 8. O sigui que estem a la meitat, pràcticament, del que podem tenir. Estem a la meitat. Vale? Tant això funciona per la màgia blanca del mag blanc com el del mag negre, que és com en Vivi, vale? En Vivi es va inspirar del primer, vale? I si tirem, per exemple, Piro més fa mal a tots els enemics. Si tirem el Piro normal, només fa mal a un, vale? Perfecte. Piro. Però veieu que els efectes i tal els han millorat. És un joc que, diguéssim, han potenciat bastant. Pels nostàgics, aquest joc, això són crema. Doncs bé, som-hi. Hem de mirar de comprar màgia de nivell 4. Pensava que en tenia i... Bé, de màgia negra en tenia de nivell 4. Perquè em sembla que el que hem tirat era de nivell 4. Hòstia, quants enemics, tu. Vale. Veus, de nivell 4 sí que tenim prissa. I a lo més... Vale, fa mal també tots els enemics, però... si tirem... No sé si ho farem mal... Si els metrem a tots. Un pinyo. Vale, penseu que també t'hi va el del per 4, vale? D'experiència i de guilds. El joc en si, el primer, era molt dur. Començava, era bastant duret. Jugo, sobretot jugat ara, perquè hi ha molts enemics, sortim molts enemics. I era molt complicat, sobretot avançar al principi. No? Ja sabeu que això us mola, ja sé que us mola. Com els Pokémon del Pokémon Puzzle League, el Nyi-Nyi, el Nyanyà i... i tal. Bueno, va. No farem gaire, vale? És més que res perquè veiem una mica el funcionament dels jocs. Ja us dic que és un joc totalment clàssic. Respira classicitat per tot arreu. I en aquest cas... Jo tinc pillat el primer Final Fantasy i el 6è. El 2, el 3 no l'he pillat perquè el tinc a la DS. El 4 tampoc l'he pillat perquè el tinc a la DS, vale? I els vull passar allà, vale? No els he pillat per això, ja que tinc el joc allà, pues no els he pillat. Doncs bueno, anem a guardar, vale? Podem guardar sobretot a fora de les ciutats, i les ciutats no podem guardar, hem de guardar fora. Tenim un guardador ràpido que substitueix el guardat i ja està. Però bueno, quan un cop inicies, que he guardat es perd, com a tots els jocs aquests, vale? Doncs bueno, hem vist això, tanquem el Final Fantasy 6, el Final Fantasy 1, i anem pel Final Fantasy 6, que el tenim aquí. Anem a veure què tal, a veure quina millora hi ha, a més gràfica, perquè clar, passem d'un joc de 8 bits a un de 16, vale, en teoria es veurà millor, i veurem a veure què tal, vale? Veurem així els dos estils de Final Fantasy, vale? dels primers del Pixel, el primer remaster pixel
de 8 bits amb un de 16, a veure que, quina, si hi ha molta diferència o què. Vale? A més té autoguardat, o sigui que... Genial. Vale, jo crec que podem deixar una mica la música, no? A més aquesta intro, una mica, mini intro. Final Fantasy 6. Suposo que hi ha molta gent, això serà nostàlgia pura, eh? Perfecte, partida nova. Ai, no hem canviat, bueno, ara després un cop estiguem en el menú, suposo que ho podrem canviar. El text. L'antiga guerra dels mags, quan es va extingir l'última de les seves flames, va deixar darrere seu un món en el que ni la màgia va poder-se salvar. El següent mil·lenni, el ferro i la pólvora i les màquines de vapor van substituir la màgia i la vida va retornar a la terra desbastada. I ara hi ha qui vol despertar la màgia de temps remots i utilitza el seu termini poder per dominar el món. Ja hem vist un personatge que sortia per allà, ja us imagineu qui és, no? De veritat existeix algú tan il·lus com per repetir els errors del passat? Però quan puguem ficarem la font vella, vale? La clàssica. Crec que s'ha de jugar amb la font clàssica. Vale? Ja veieu que, per exemple, amb els personatges es nota molt la millora d'un joc a l'altre, eh? Déu-m'hi-do. Allà tenim la ciutat. Costa creure que després de mil anys, després de la Guerra dels Mags, aparegui un ésper congelat. Va, això no deixa de ser un altre compte de fades sense sentit. Qui sap? Wedge. Aquesta no ens acompanyaria si es donessin els rumors per falsos. Ah. El nostre fill de petita bruixa. Diuen que va ser capaç de fregir a 50 soldats Magitek en 3 minuts. No et fa cosa? Tranquil, amb això que arriba porta al cap no és més que un titella. Si se li ordena segur que fins i tot deixaria de respirar. Avancem per l'est. En marxa. Som-hi. Vale. Aquest és un joc, el Final Fantasy VI, que jo l'he començat diverses vegades, però no l'he acabat mai. Sempre he tingut alguna cosa per fer i no l'he acabat mai. Això, penseu, és clar, això era, es veia a la Super Nintendo. Final Fantasy VI Pixel Remaster. Yoshinori Kitase, supervisor. Bé, això és classiquíssim. Música original, compositor, música supervisor, Nobuo Uematsu. Imatge d'il·lustració, Yoshitaka Amano. Director, Kazuhiro Kobayashi. És molt important aquest fet de que el Nobuo Uematsu hagi, diguéssim, dirigit inclús la música de, o supervisat la música del remaster. Vale? Això està guai. I clar, això abans era el Modo 7 aquell que feia la Super Nintendo, que ho tenia el Mario Kart, ho tenia el F-Zero... Ho té el Pilot Wings, ho té diversos jocs del Super Nintendo que fa aquest pla que dona una, com profunditat. Mola. Això és un xuter de nostàlgia quan la gent ho vegi, el que hi ha jugat realment en el seu moment. Deixem que passi. Final Fantasy 1 comença molt directe. Aquest té aquesta petita cinemàtica d'introducció, però Final Fantasy 1 és ja saco. O sigui,
els personatges no tenen nom, els hi fiques tu, i comences a saco, ja comences en el primer poble i et donen ja la primera missió, que és anar a buscar la filla del rei del castell, la Sara, en sembla que és, que l'ha segrestat en Garland. Vale? Que suposadament en Garland, sempre tots els jocs com el Dissidia te'l fiquen com el dolent. Espera. No, no, ja anirà davant. Passeu de la xusma i recordeu el motiu per què estem aquí. Endavant. Vale. Narche. Vale, confirmem. Ah, bé, no teniu aquí tot el tema de dels controls. Habilita o deshabilita els enfrontaments, vale. O sigui, si fem això, sense enfrontaments, amb enfrontaments com l'altre. I aquí, Wedge i Vix, vale. Preferències. Tenim la mateixa manera que l'altra, suposo, font moderna. Fiquem la clàssica. Vale. Fiquem la clàssica. Mira que el joc a més m'està traduït, o sigui que és una oportunitat genial per poder jugar aquests jocs, vale. Vale, això ja mola més. I veure com es veu, en aquest cas, música arreglada, visualització gràfica. Veieu, si posem l'analògic, en el meu cas, amb la tele gran, 32 pulgades, doncs quedo com apagat i inclús més apagat que amb l'altra manera. Va ser clar, dona una sensació d'estar més o menys jugant el que vèiem abans. L'esperit que està per aquí, siguem buscant. Siguem buscant, va. Vale. Ara. Podem canviar amb l'R es pot canviar la visualització del personatge, vale. Som-hi. L'imperi no pinta res aquí. Vale. L'he platejat. Vale, aquest. Magitec. Rio Piro. Vale. 278. Mare de Déu. Vale. Aquest veiem que el sistema de combat és diferent. Aquest és com en temps actiu, vale? Això és com el... semblant al Final Fantasy VII, en aquest cas, que tens la barra que s'atomple i un cop has omplert la barra que la velocitat, suposo que augmentarà, la velocitat d'omplir-se, doncs quan no tens plena és quan pots atacar, vale? No és en torn pur com el Final Fantasy I, sinó que tens el temps aquest, doncs semblant el que vam veure amb el Final Fantasy VI, amb el Final Fantasy VII, amb el Final Fantasy VIII, amb el 9 també, anava així ens sembla, i després el 10 ja va tornar al tom fixe, vale? Em sembla que el 9 també anava així, que ara fa temps que ho vaig jugar, però em sembla que també anava com aquest sistema, vale? A veure, anem a mirar també si es poden ficar, jo crec que en aquest cas la visualització amb una pantalla gran s'ha de ficar normal, vale? I la potenciació, vale. Punts de... això ho pots, vale, pots modificar tot també, vale, perfecte. Si voleu farmejar, ho fiqueu i ja està. Si voleu tenir l'experiència original, doncs deixeu tal qual i fora. Vale. Aquí no podem passar. Ni tan... Imperials Magitech, ni tan sols Nashi està... està... a salvo. Està protegida d'elles, bueno. Vale, perfecte. Rayo Piro. Rayo Piro. Mare de Déu. Veig i Wix, pugen de nivell. Vale. Perfecte, nivell 2. Parant-los per Nashe. Vale. L'hem platejat. Mirem a veure si podem triar una altra habilitat. Rayo Electro. Raig Gel. I força Raig Electro. Vale, perfecte. Nu-nu-tu-nu. Això, vale. Mira que amb les armadures aquestes que portem, les armadures Magitech, som l'hòstia, eh? Som l'hòstia en patinet.
Això és el pròleg. Vale, això és perquè es faci la idea a la gent de que aquestes armadures Magic Deck són l'hòstia. Doncs en diu Magic Wix. Vale. Vale. Per aquí no podem passar. Hem d'avançar cap endavant i prou. Els tenim rodejats? Vale. Rodejats. Diferents situacions. Força senadora. Força senadora. Força senadora. Vale. Vale. Expiro. Vale. Perfecte. Turu. Vale. La prota. Una de les protes. Hem pujat de nivell. Defenseu les mines. Vale. Perfecte. Vale. Boom. Vale. Vale, perfecte. Vale. I a sobre amb això no gastem PMs, eh? Vale. Veig i vics. Ultrapoció i tot, eh? Hi ha en aquests moments ultrapoció. Vale. Segons les nostres fonts, s'ha desenterrat un esper congelat en un pou miner que s'ha acabat, s'havia excavat feia poc. Té que ser aquest. Vale. Estudis a punt de minors. En els punts de guardar pots utilitzar sacs de dormir i tendes de lona i per suposat registrar el teu avanç. Si el teu grup caigués en combat, tornaràs a començar des de l'últim punt on has guardat. Perdràs tots els guies i objectes que has trobat des de llavors, però mantindràs els teus punts d'experiència. Pots guardar la partida quan vulguis mentre estiguis avançant pel mapa del món amb la funció de guardat normal o mitjançant el guardat automàtic. No, el guardat ràpid, perdó. Vale, ara el podem guardar, doncs. Vale. Vale, perfecte. Vale, rodejats. Vale. Vale. D'un moment poc misteri, eh? Aquí, amb les armadures Magitec, Piro Rayo i ja està. Hem d'anar per aquí. Jo m'encarrego. Aparteu-vos. Vale. No us pensem entregar l'Esper. I mira, per ells. I mira, no són bons. Sí. Para el carro. Aquesta cosa segur que l'han ensinistrat per defensar les mines. Què dius? Reconeixes aquest bitxo? Nunca mai has parlat n'has escoltat a parlar del rei Olusco? Aquest engendre et sorbeix l'electricitat. I la va emmagatzemant a la seva closca. Ja veig. Facis el que facis, ni se t'ocorreixi tocar amb aquesta closca. Ja et dic. Vale. Magitec. Força senadora. Magitec. Piro. Vale. Regel.
Vale. Pegamento. Missile Magic Deck. Grau. Merda. Ara hem de... Defensa. Vale, ara ha sortit. Vale, perfecte. Hem d'anar en compte, quan s'amagui, de no atacar-lo. Personadora. Vale. Vale, re. Anem a ficar la defensa. Ara no l'hem d'atacar. Ara és el moment de curar-lo, si cas. Vale. Defensa. Més quan acabi, quan surti. Grau. Vale. Vale. Vale, perfecte. Missió Magitec. Bé, l'hem matat. Més hem de vigilar quan s'amagués a la closca. Bé. Vale, perfecte. Ultra poció i ja té. Vale. Doncs crec, nois, que tornem enrere. Vale. I ho deixem aquí. Hem vist una mica l'inici d'aquest Final Fantasy VI, hem vist també una mica el Final Fantasy I, i no els farem més perquè si algú no els ha jugat, perquè no els distribuem més encara del que hi ha a la trama, doncs que sàpiga doncs el que ens podem trobar amb aquests Final Fantasy Pixel Remaster HD aquests que han fet Square Enix, que estaven en dispositius mòbils i ara els han passat a consoles, i que, com us he comentat, podeu trobar inclús en format físic a la botiga d'Square Enix, però que, diguéssim, no sé si està esgotat o està molt limitat, inclús hi ha botigues com Extra Life, em sembla que també el tenien, però, bueno, si el podeu trobar en digital a l'eShop, en aquest cas. I res, nois, espero que us hagi agradat aquest vídeo que hem fet aquí a Nintendo Hype d'aquest Final Fantasy Pixel Remaster. N'hem vist dos, vale? Per veure la diferència entre un de 8 bits i un de 16, i hem vist que tenen les mateixes opcions, tret de si el joc té alguna opció més per, diguéssim, per habilitats i tal, com aquest que tenia punts d'habilitat que l'altre no tenia, doncs que hàgim vist una mica com funcionava. Hem vist els canvis de característiques, diguéssim, gràfiques, el tema de la lletra, hem vist el tema de la música, vale, que es pot canviar. Per tant, jo crec que és un joc que està adaptat a que tothom el pugui jugar, tant la gent que no ho havia jugat en el seu moment com la gent que ho havia jugat en el seu moment i ho vol recordar. I ja sabeu que, més a més, inclús té, fins i tot, té les millores aquestes d'experiència de joc, vale? Del tema de treure els enfrontaments per si vols acabar d'investigar una mica la cova i no vols perdre allà amb mil combats, doncs apretes el botonet aquest del joystick dret i pots treure els enfrontaments que tinguis contra els rivals. Això Square Enix ho ha treballat bastant bé, amb els remasters també de les versions del Final Fantasy VII, Final Fantasy VIII, el 10 i el 12, doncs també té totes aquestes cosetes, inclús més, vale? Més activades, que aquí és més limitat al tema del farmeig. Vale? En l'altre, inclús podies tornar-te immortal, realment. Ficaves les ajudes i et tornaves immortal i no hi havia ni Cristo que et matés, o sigui que estava xatadíssim tot l'altre. Però bueno, espero que us hagi agradat, com he comentat. Ja sabeu que ens podeu trobar a totes les xarxes disponibles, pràcticament. Ja sabeu que ens podeu trobar aquí a YouTube, aquest vídeo de YouTube. Ens podeu trobar a Twitch, a NintendoHackCat. Sabeu que també ens podeu trobar doncs, a Discord, a Telegram. Ens podeu trobar a Instagram. Ens podeu trobar també a la nostra pàgina web de NintendoHack.cat. I que, bueno, ja sabeu
que tot el que fem de Nintendo doncs ho intentem portar aquí en els nostres canals perquè ho podeu veure i podeu disfrutar també d'aquesta passió que tenim per la marca de la gran N, vale? La marca doncs de Nintendo. I res, nois, ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima. Adeu!